volíem, i gràcies com sempre per la vostra assistència, volíem donar comptes en aquesta ocasió dels progressos que s'han fet en les reunions de carreteres amb el nou director de carreteres de l'Estat en la Comunitat Valenciana, José Vicente Pedrola Cubells, en el qual ens vam reunir el dijous passat el regidor de Territori, Joan Valls, i jo mateix. El primer tema i el més important que vam tractar són les condicions de devolució de la Nacional 340 i, per tant, pues, a les condicions tècniques ens ho explicarà el regidor i després jo parlaré un bon poquet de quines són les condicions de la futura sessió. Bé, bon dia. En quant a la Nacional 340 A, aquesta carretera construïda l'any 1962 al seu terme per pas per Vinaròs, doncs vam estar tractant diversos assumptes. Un d'ells és doncs, el reconeixement per part de la demarcació de carreteres de l'estat actual deteriorat, de que hi ha zones que estan doncs, molt raspades, hi ha pèrdues d'asfalt, hi ha zones on hi ha fissures d'asfalt. O sigui, hi havia un reconeixement doncs, clar per part de la demarcació de carreteres de que l'estat actual no és el millor i no és el que presenta millors condicions davant d'un ús doncs, habitual per part dels ciutadans i ciutadanes de les comarques d'aquí del Baix Maestrat. En aquesta reunió doncs, també es va posar damunt la taula que davant les pluges, últimes pluges ocorregudes en aquests passats dies d'octubre, doncs, també han hagut doncs, zones de drenatge on han estat molt saturades i no han sigut capaces aquestes doncs, cunetes d'absorbir o doncs, desplaçar l'aigua cap a les zones d'escorrentia. Això també fa que doncs, es presenten una sèrie d'actuacions urgents per tal de millorar les condicions. Sobretot es va remarcar molt la carretera nacional 232, la que va a Morella, doncs, en el tram eixe fins a la rotonda, on la capacitat hidràulica de les cunetes era molt insuficient i hi ha hagut alguns desperfectes i aleshores, per part de la demarcació de carreteres, es realitzaran obres d'urgència i de millora d'aquestes zones de cunetes i també comprendran també doncs, el desbrossament de tot el que són les cunetes al llarg de la nacional 340A, aquests 13,4 quilòmetres, doncs, s'actuarà de forma urgent. Per altra banda, davant d'aquest doncs, reconeixement per primera vegada ja d'eixes deterioraments clars, doncs, es va posar un valor estimat del cost que suposaria eixes millores. Ens acompanyava en la reunió amb el director de carreteres, ens acompanyava també el tècnic, l'enginyer encarregat de la demarcació de Castelló i vam posar una valoració que estava estimada en 600.000 euros, una quantitat que considerem que és molt important, que ens van explicar que no es podia doncs, afrontar només amb uns remanents de tresoreria com pretenia l'anterior gestió de la demarcació de carreteres en l'equip de govern anterior. Aleshores, ens van explicar que aquesta dotació només en asfalts, ja calculaven que era vora els 600.000 euros, necessitaria una partida pressupostària pròpia. Per altra banda, també hi havia doncs, aquelles demandes que va fer l'Ajuntament de Vinaròs en la qüestió de l'enllumenat de les rotondes. Aleshores, ells estan en converses amb Iberdrola per tal de com fer arribar la llum a aquests punts i aleshores tot això també té un increment de valor. Aleshores, el que s'està treballant és un estudi de proposta sobre aquestes millores que cal plantejar aquí a l'Ajuntament per tal d'ells iniciar la licitació. En aquest, podríem dir que és un principi d'acord en quant a les millores, que són 600.000 euros en asfalts i a part les millores i dotació d'enllumenat a les rotondes principals d'encreuament amb la variant, això suposaria doncs, un salt qualitatiu important per a la nostra ciutat. Per altra banda, parlant també sobre aquest tema, es va tractar el tema de la cessió, que doncs, es va arribar a l'acord que l'Ajuntament de Vinaròs peticionaria formalment la cessió sense cap tipus de doncs, condicionant una vegada estiguessin adjudicades les obres de millora. Fins que no, aquest punt serviria com a garantia a l'execució de les obres de la carretera nacional 340 i en aquell moment l'Ajuntament tindria doncs, la seguretat de que les obres es realitzarien i tindria una cessió amb una reversió de la carretera amb unes condicions adequades. Tot això, el tema de la cessió és prou ràpid, té un termini des de que es peticiona per l'Ajuntament fins que es rep per part de l'Ajuntament són 3 mesos, aleshores és prou ràpid i el que sí que té un procés més llarg és el tema de l'estudi de proposta, redacció de projectes i adjudicació de les obres que està estimat el mínim un any. Això vol dir que en aquell moment, quan les obres estiguin adjudicades, l'Ajuntament tindrà garantia plena
de que les obres i la inversió es realitzarà, hem de dir doncs, que la quantitat és prou més que important per a que hi hagi una partida pròpia en els pressupostos de l'Estat per tal de dotar aquest tram de la Nacional 340 que queda sense fer cap inversió, doncs, que tingui una inversió adequada i que sigui cedida a l'ús en les màximes condicions. Totes aquestes polítiques de la demarcació de carreteres entren dins de la línia de seguretat vial i entenem que és una política adequada per tal de doncs, garantir als ciutadans un ús adequat de les carreteres i de la mobilitat. Per la meva part, no hi ha res més que dir. Bé, per a nosaltres, aquest és un salt qualitatiu important, donant que, com ha assenyalat el regidor, l'anterior direcció de carreteres en ningú moment ens donava ni quantitats fixes ni projectes complets i, per tant, aquesta és una via més llarga, però d'alguna manera dona satisfacció i dona raó al posicionament de l'Ajuntament de Vinaròs, que no podia acceptar, veiem només la quantitat de la que parlem, més de 600.000 euros només en asfalts, més a més les altres obres complementàries, evidentment creiem que és un joc lo suficientment important com per a fer-ho. La impossibilitat de fer-ho en romanents, com nosaltres sosteníem ja en l'anterior administració, esta administració ho va assumir clarament, vull dir que tenia clar que era aixina, perquè a més entenia que el que ells anomenen, crec recordar, proposta d'estudi, que és l'equivalent al projecte, pues, té que ser finançat correctament. Per part del director de carreteres de l'Estat, també se va mostrar la seva disposició a activar el projecte de la Nacional 238. Ell entén que entén, no? Vull dir, la direcció de carreteres té ja fetes les actes d'ocupació de tots els terrenys que necessita. El projecte està aprovat, encara que segurament tindria que revisar-se lleugerament, i ell va comentar que en principi es pot activar sense ni siquiera esperar, sense ni siquiera que tinga que haver un increment de partida, perquè entenc que està ja pressupostat i presta a reactivar-lo. És a dir, que se tracta d'una qüestió de mera voluntat política, i ell va mostrar una gran voluntat política de solucionar el tema de la carretera nacional 238. Per tant, entenem que, i estarem atents també a que dins dels pressupostos generals de l'Estat aquestes partides, com ha assenyalat el regidor, també l'enginyer va assenyalar que farien ara una, per urgència, un desbrossat general i un arregle de les cunetes de la Nacional 232 com a conseqüència dels fets de pluja i segurament algunes altres actuacions, encara que va reconèixer que la dotació de manteniment de les carreteres de l'Estat al nord de Castelló no és precisament... És una de dels pressupostos més baixos de manteniment. Si juntem esta bona notícia, llarga però correcta, en el sentit correcte, és a dir, que va de la reversió de la Nacional 340 per fi en condicions i de l'activació, esperem que en uns mesos, de la Nacional 238, pues, també jo volia completar-ho, ja no té que veure en esta visita, sinó en la proposta que es fa demà al Congrés dels Diputats per a la bonificació de la AP7 al 100% per als veïns els viatges d'anada i tornada i al 50% en el transport pesat. Bueno, l'equivalència d'això no sabem finalment quina serà la resolució per a que es fique en marxa ja. I esta és una proposta, però jo juntament amb això pues, li he fet arribar també als diputats que la postura de l'Ajuntament de Vinaròs, aprovada en diferents mocions, i igual que la de la majoria dels municipis i també la que es va tindre conjuntament en la Generalitat Valenciana, en la reunió que es va fer a la Conselleria d'Habitatge i Obres Públiques, ara farà un any i pico, és la de la gratuïtat absoluta de l'autovia, de l'autopista, una vegada el temps de concessió culmine en desembre de l'any 2019. Simplement, ja el millor és ocultar els temes uns damunt dels altres, recordar que ahir justament també ens va visitar Enrique Cárdenas i César Ruiz de la Gerència de Viatges i Obligació de Servei Públic de Renfe i cap de línia de Rodalies respectivament, en el qual pues, se'ns va confirmar que avui o demà es farà públic l'horari dels trens
ja, sí, ja circulen molts per ahir, però bueno, l'horari dels trens que pugen de 4 a 12 freqüències i en la qual pues, ens van comprometre també a estudiar com millorar l'accés, el transport, els aparcaments i de més... Perdó, disculpen. A l'estació, perquè creiem que és una gran oportunitat per a tota la gent de la nostra ciutat i també de la nostra comarca per a millorar tant el que és en fi, els beneficis per a Vinaròs, en hostaleria, turisme, gastronomia. Jo penso pues, en qüestions que ja s'han fet altres anys i que enguany se podran potenciar molt, com és l'accés al carnaval o qüestions d'aquest tipus, i també, pues, com no, les necessitats que els veïns i les veïnes de Vinaròs i d'alguns altres pobles que poden arribar fins a l'estació i deixar allà el cotxe pues, poden fer per a traslladar-se a la línia i a Castelló o a València en el dia pues, en una freqüència que, si tot va com ha previst, pues, tindrem des de les 6:25 del matí hasta el primer que se'n va, hasta les pràcticament les 10 de la nit, l'últim que ve, pues, una sèrie de 12 freqüències que entendrem que milloraran molt l'accés a les gestions sanitàries, a les gestions administratives, a l'estudiantat, a les gestions del tipus que siga, i per tant pues, considerem que la combinació, esperem que en uns pocs mesos o anys, de la millora de les comunicacions 340, 232, AP7 i estos trens pues, acabe un poc a poc en la situació d'aïllament general comunicatiu que perjudica tant a la nostra comarca. Són moltes les qüestions que n'hi ha que plantejar-se. Jo entenc que n'hi ha que primer observar, encara que és un bus de concessió de la Generalitat, el tema de millorar la connectivitat entre l'autobús i els trens, que crec que és una de les funcions que deu ser important. Efectivament, a partir d'ahir, la millora d'algun accés clar als peatons des de les parades de l'autobús a l'estació, i efectivament jo crec que l'obligació que té l'Ajuntament també de millorar en la mesura de lo possible el que, si n'hi ha una major demanda de persones que utilitzen el seu cotxe per anar a l'estació i d'allí fer ús dels diferents ferrocarrils, crec que estem tots obligats a millorar esta situació, i luego pues moltes altres contribucions que es poden fer. Segur que se'ns ocorriran coses de com combinar l'ús del tren en qüestions relacionades amb el comerç, amb l'hostaleria, amb la gastronomia, amb el turisme o amb diferents coses que jo crec que tenim que aprofitar, però sobretot pues, jo crec que és entre tots, i els veïns i les veïnes i les institucions i les administracions que hem estat lluitant tants anys per aquest increment de les freqüències, pues ara tenim que desfer, diguem-ne, la mala vida de la utilització del vehicle privat i efectivament anar adaptant-nos i acostumbrant-nos a l'ús, que jo crec que és molt, molt còmode i molt rentable econòmica i ecològicament del transport públic. Respecte a carreteres, veig el pont que també van demanar de la 340, l'inclouran dintre de l'EDUCI, perquè me pareix que no han parlat del pont. Bé, nosaltres hem fet un càlcul, quina és la relació, encara estem estudiant com s'ha comportat este pont en aquestes inundacions que hem tingut, i que en principi no ha estat tan negatiu com nosaltres pensàvem que podia ser, però efectivament considerem que este tema és un tema pendent. Jo crec que nosaltres sempre l'hem utilitzat en el sentit de pressionar-hi, perquè jo crec que la nostra obligació és demanar el màxim, però sobretot el que teníem clar és que en ningú moment podíem acceptar la carretera simplement en un maquillatge, és a dir, que efectivament pues el pont tindrà que entrar en estratègies futures, però jo crec que aquí es tenen que plantejar un tema molt més ample. El Patrick Oval, els plans de protecció de la inundabilitat de la Comunitat Valenciana, parlen de la col·laboració de les administracions en diferents trams. Queden moltes obres que fer, per exemple, pues, és evident que n'hi ha que augmentar el tram canalitzat del riu Cérvol, està en els projectes Patrick Oval, i això és una intervenció. Jo crec que en aquests moments també n'hi ha una unanimitat molt gran de que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer té que fer un replantejament global d'obligacions, inversions i altres qüestions relacionades. Per tant, jo crec que este és un tema que n'hi ha que
valorar globalment i efectivament, i en aquests moments creiem que l'aspecte positiu és que una inversió, en fi, molt alta es farà aquí a la carretera i abans de la seva sessió, i nosaltres en aquest aspecte creiem que es veu satisfet l'objectiu fonamental que tenia el plenari d'aquest ajuntament quan va demanar el retornament de la carretera en unes condicions que permetiran el seu desenvolupament futur. Ens agrada que siga, ens hauria agradat que s'haurà fet aquesta gestió ja fa temps, però ja vam dir que va ser impossible en l'anterior gestió de carreteres, i creiem que aquí n'hi ha un canvi important, perquè si s'haurà fet això en el moment en què tocava fer-ho, doncs avui en dia podríem plantejar-nos ja que esta Nacional 340 entrar-la ja a fer inversions relacionades en les rotondes, l'accessibilitat, la connectivitat en Benicarló, la disminució de la velocitat o altres qüestions que són importants. Només en l'asfalt serien 600.000 euros, són doncs a les zones que hi ha raspats, zones que hi ha fissures, és el muntant que seria la millora en asfalts. Es plantegen dues actuacions, una actuació total sobre la part més afectada i una actuació més de reparació o de conservació en la part menys afectada. Sí. No seria un asfalt total? No, o sea, seria el tram més afectat o més rodat, o sea, podríem dir des del portal mediterrani més o menys fins a la zona del no? De allí d'encreuament amb la 238, o sea, aquí seria el tram on hi ha més deficiències, aquí podria ser el tram on es practica l'asfalt, tot i que s'ha d'estudiar per part dels tècnics de la demarcació de carreteres. I tot això també doncs, hauria un repintat de la totalitat de tots els trams, nova senyalització horitzontal i vertical. Tot això serien actuacions que anirien a part d'aquests 600.000 euros que es va concretar com a millores d'asfalt. Sí, se m'ho oblida dir antes això, que efectivament també inclou la senyalització vertical i horitzontal, i admetirien les nostres suggerències sobre millores d'esta senyalització també. Sí.